moments. I ha arribat un moment molt especial perquè si us pensàveu que havien acabat les sorpreses, esteu equivocats i equivocades. T'explico, Clàudia, una sorpresa per tu, també. Tu em vas contactar, m'escriure a la Clàudia i em diu: ostres, m'agrada molt el que feu, m'agradaria, faig 30 anys, vull fer una festa amb tots els meus companys i tal. I perfecte, superbé. I vale, ho notem aquí, això és així, aquest dia, aquesta hora i tal. Em penja, cap de 5 minuts, em truca un altre número, diu: escolta, tu ets el del concert de la Clàudia? Dic: carai, tu, aquí la tia. Quina velocitat, tu! Dic: sí, em dic Miquel. Em dic Miquel. I el Miquel em va trucar i em va demanar que volia dedicar una cançó. Però una cançó especial. Sé que teniu una cançó que és vostra, i el que hem fet el Miquel i jo, ha sigut que ell m'ha explicat unes anècdotes i nosaltres l'hem convertit en cançó. Esperem que la disfrutis perquè aquesta és la teva cançó. Va ser l'estiu del 2018, et vaig conèixer per descuit. L'Alícia organitzava una festa. La guitarra me feien sonar, la nit avançava sense frenar i cap silenci ens incomodava. Gràcies, Clàudia, pel somriure. En fas 30 i amb tu vull seguir caminant. Les cites es van allargant, em va passar l'estiu volant, fent pícnics i pujant al Tibidabo. Fins que vam anar a l'Impro Show. Miquel, t'estimo, gràcies per tot. Vas escriure pensant que mai ho llegiria. Gràcies, Clàudia, pels estimos. En fas 30 i amb tu vull seguir caminant. Anècdotes en tenim milions. Vaig conèixer els teus pares a un carreró, després d'haver xocat tot fent un parter. No sabíem si això ens portaria enlloc, però mira, ho hem superat tot i aquí estem tots junts celebrant la vida. Gràcies, Clàudia, per la vida. En faig 30 i amb tu vull seguir caminant. I avui, com sempre, tot organitzat. És difícil sorprendre't, ho hem intentat, però espero que això no t'ho esperessis. Jo t'estimo i això ja ho saps.